Els mitjans de comunicació són aquells que ens permeten la comunicació entre les persones i, a més, ens informen del que passa a l'entorn. Els mitjans de comunicació ens acompanyen en el nostre dia a dia, tant en els cotxes com en el menjador de la nostra casa o fins i tot en els llibres. Però què passa quan ens adentrem en ells? Senzill, ens adonarem que aquest món pateix forces desigualtats en el referit a igualtat de gènere. Per exemple, a la Corporació Catalana dels Mitjans de Comunicació, actualment un 66,7% són homes, el 33,3% restant dones. La realitat és que en els mitjans de comunicació catalans hi ha dones amb un gran nivell, però quin problema hi ha? L'igualtat entre dones i homes, tot i estar reconeguda per la llei, no sempre ha estat així. No fa ni 100 anys que encara es podien llegir assajos i articles científics que defensaven la inferioritat intel·lectual de les dones. El dret de vot de la dona va ser reconegut el 1931, però el 1939 acaba amb la victòria franquista i no és fins al 1978 quan es torna a recuperar. El 1980 fa únicament 40 anys quan es va establir el principi d'igualtat entre homes i dones en qüestions laborals. Això sí, no va ser fins al 1981, un any després, quan es va establir la llei de matrimoni i divorci, la qual equiparava jurídicament homes i dones. Fins aleshores, la dona estava sotmesa a la voluntat del seu espòs.